Però això està bé, perquè no és espontani. Quedes pentinada. Vés per endavant. M'has replegat amb mi? Ets a la minyona, no? No sé parlar fort. Je m'appelle Charlotte. Ficarem un color ressaltant, Uau, nena! Hi ha alguna xica per aquí? Sí, més Marta, més Marta, més Marta. Jolín, pues... No sé si s'hauria de revisar. Realment, és que l'hòstia de cafè. Vale. I? Vale. Era fluixa perquè portaves el casc i si no... No, mira. Però no rigueu, tio! Colla, Edu, això no anem enlloc, tio. No sé, com ho vulguem, 1, 2, 3. Ara... Si no hagués menjat, ho vas creixir de tot.